vicepresidenta, senyories, vaig comparèixer per primer cop pel 17 d'octubre del 2016 i si recorden vam parlar de, o vaig voler parlar dels cinc eixos de la manera que la pretensió de com preteníem treballar el nou, la nova direcció del CERVEF, que era anàlisi i diagnòstic, era definició d'objectius, un pla de treball, l'autoavaluació permanent i la dació de comptes. Ara estaríem precisament en la dació de comptes, per això demanàvem comparèixer motu propi davant d'esta comissió. I crec que al llarg de l'exposició veuran que hem intentat complir amb els cinc eixos de la manera de treballar que nosaltres ens plantejàvem. D'una manera molt breu farem una referència per contextualitzar només, per saber d'on veníem. En el 2015 la situació de l'ocupació jove, jo crec que la paraula podria ser dramàtica, la taxa d'atur estava en un 39,2%, com podem veure. Això vol dir 150.800 joves aturats, una taxa d'activitat del 56,9%, i la definició que ens agrada poc, però que ha fet, per desgràcia, fortuna dels ninis, gent que ni treballa ni estudia, un 24,6%, i això donava un total de 244.800 persones ocupades de menys de 30 anys. Una manca d'oportunitats i una situació dramàtica, com a resum. Una manca d'oportunitats, jo crec que en la doble vessant, per un costat per a aquesta gent jove que tenia dificultats per a trobar una primera oportunitat de treball que li permetera posar sobre el currículum una experiència laboral que hauria de servir-li en el futur per a obrir-se a posteriors, i també per a l'economia valenciana en el seu conjunt, perquè hi havia tota una sèrie de coneixements, de talent, etc., que quedaven fora del sistema productiu simplement perquè com a societat no havíem estat capaços de donar-los una oportunitat. Davant d'això, el disseny i la implementació d'un programa, és el que els dèiem, avaluació, on estem? Estem ahir, i ara què és el que tenim que fer? Reaccionar, i nosaltres pensem que havíem de preparar un programa com Avalem Joves. Jo vull fer una definició dels Avalem, perquè com n'hem presentat tres, a lo millor Avalem és un continent, en el cas d'Avalem Joves, on posem dins totes aquelles polítiques, algunes que ja estaven, altres que anem a implementant ara i en el futur se'n podran posar altres dins de la marca paraigües Avalem Joves, igual que hi ha una Avalem Experiència, que vostès també coneixen, i una Avalem Territori. Per què? Per una qüestió molt pràctica, perquè a l'hora de donar a conèixer un producte determinat en totes les coses que pengen de dins, és més fàcil que els jovens que vulguin saber per a mi què hi ha Avalem Joves, perquè vostès puguin controlar el nostre treball en joventut, com anem? Avalem Joves, ahir ens ho emmarquem, o per, també per a les empreses, quines oportunitats tinc jo com a empresa si vull contractar gent jove. I això és la qüestió. En el pla integral compta amb accions d'orientació, formació i ajudes a la contractació de fins a un màxim de 9.000 euros per contracte. Es tracta d'una inversió de 205 milions d'euros per al període del 2016 al 2020, dels que 26 milions són recursos propis de la Generalitat, i té una avaluació permanent, interna i externa. Seguim. Aquesta és la síntesi del resultat de la implementació, que després detallaré, del que s'ha fet en aquest període des de maig del 2016 a abril del 2017. De les tres branques fonamentals, és veritat que normalment a nosaltres se'ns avalua amb massa freqüència per el foment de l'ocupació, que és una de les tres branques de polítiques d'ocupació per al sector més jove de la nostra societat, però el cert és que en són tres: està la formació, està la inserció i està el foment a l'ocupació, totes tres branques que són les que reconeix, entre altres coses, la Unió Europea en el seu programa de garantia juvenil. Qualsevol d'aquestes tres accions, que són diverses i que podem cada un implementar d'una manera diferent, són les que considera la Unió Europea, insistís a través de garantia juvenil, que milloren les possibilitats dels joves de treballar. Ahir podem veure algunes dades. En foment de l'ocupació, passem als totals, no cal que ho desglosem per territoris, un total de 154.000 accions, de les que 144.895 són en inserció, 8.408 són en formació i 976 són en contractació, en foment de la contractació. Vegem-ho, 57 contractes. Només 57 contractes
915 en iniciativa social, que saben que és el mateix però en la funció, en el sector públic, i 4 per a col·lectius vulnerables. El total de 976, els resultats no són ni de bon tros el que ens agradarien. Així de simple. No són els que més ens agraden, evidentment són els que són, venim, els expliquem i ara en podem parlar. De fet, què fem davant d'això? Reaccionem. I més endavant els explicaré quina ha sigut la reacció per part de la direcció del servei i com estem intentant descobrir o resoldre per què d'aquests resultats que a nosaltres no ens agraden, no són el suficientment atractius. Tot i això, val a dir que no difereixen mai massa del que passava anteriorment. L'any 2012 se van poder fer 55 contractes amb una execució de 431.000 euros aproximadament. En el 2013, 62, però amb una execució molt menor, 158.000. Per què? Perquè es van fer contractes molt més curts, en la qual cosa podríem discutir també si servia o no servia per als joves i servia o no servia per a les empreses, però davant d'aquesta realitat, el govern d'aquell moment, el 2014, el que va fer va ser retirar el programa. El 2014 ja no el va presentar, el 2015 tampoc. Nosaltres el recuperem el 2016 amb 57 contractes, insistim, no estem especialment satisfets, però és veritat que en el període estudiat, en aquests 5 anys, 456.000 és la quantitat executada més alta d'este període. Per tant, davant d'una realitat, i és que aquest model no acabava de rutllar, l'anterior govern ho atura el 2014 però en consciència de que això no funciona i suposa que estaria preparant, vull pensar, estaria preparant una nova mesura, no li dona temps, suposo, entre el 2014 i el 2015. Nosaltres posem en marxa aquesta. Se'ns ha criticat que hi havia una partida el 2016 de 3 milions d'euros i que ara s'havia reduït a 2. Sí, lògicament, si només havíem sigut capaços d'executar 456.000 euros, ens semblava una consciència tindré tots aquests diners en un calaix que no sabíem molt bé per què, ara els hi ho explico, per què no podíem invertir-los en els joves, i per tant aquests diners anaven a parlar a altres accions també dins de Valem Jove, per tant també al mateix destinatari final, però no a través d'aquest programa concret, perquè les coses com són no funcionava tan bé com voldríem. El segon és el disseny i implementació del programa de Valem Joves, els programes formatius. Molts entretindré, tot això ho tenim publicat. Un total de 2.385 cursos que aplega un total de 8.408 persones que han cursat estudis amb este programa. La formació entenem que és fonamental, la EFE del Servei per a nosaltres és una de les potes més importants i per això hem ampliat i reforçat l'oferta i amb més cursos i amb més diners. I en paral·lel, deixem que faci una menció molt breu a Valem Territori, que és una metodologia que està en marxa ja, que segur que vostès coneixen perquè se'ls va convidar a més a fer aportacions que els hi hem agraït i que han sigut incorporades en la majoria dels casos, que ens permetrà d'alguna manera conèixer a través dels acords per la ocupació, que com bé saben incorporen a l'administració local, etc., però també a la patronal i també als sindicats, ens permetrà conèixer territorialitzadament comarca per comarca i en alguns casos sector per sector cap on creiem, en la mesura que l'economia sigui predictible, cap on creiem que pot generar-se ocupació per a nosaltres poder, des del Servef, oferir una formació adequada precisament a aquest creixement. Aquestes són les polítiques per les que ens felicitava la OCDE fa només 10 dies a París. Estem especialment satisfets de poder anar allí, seure davant, acompanyats per el Ministeri, o acompanyant el Ministeri, millor dit, vam demanar al Ministeri la possibilitat d'acompanyar-los com contemplava la llei, els hi vam explicar el que volíem explicar, que prèviament jo havia tingut l'ocasió d'explicar-li tant al secretari d'Estat en una reunió com a la senyora ministra en una altra reunió en les conferències que fem sectorials que fem a Madrid. Els hi va semblar que podia ser una experiència interessant d'explicar l'OCDE i els hi va agradar molt. Jo crec que això com a Generalitat i aquestes coses i la societat valenciana en general crec que ha d'estar contenta de que els hi cridaré l'atenció, perquè ens deien a l'OCDE que quan Espanya decideix obrir-se en les autonomies i repartir competències, els hi feia una miqueta de por saber com se gestionaria, veure que intentem posar-li trellat científic, els hi va agradar i la veritat és que vam tornar, ens vam sentir avalats, valga la paraula en este cas. En la següent diapo veuen les accions d'inserció i orientació. Aquestes són les que s'han fet en les condicions que la secretària
que la directora general acaba d'explicar, i jo li vull agrair deixant clar que tant ella com jo estem encantats de comparèixer així. No sé si s'ha entès el que deia la senyora Briones. La senyora Briones el que diu és que en el servei hi ha dues directores generals, l'altra és la senyora Eva Hernández, que és la que té les competències per les que li preguntarem a la senyora Briones. Venim, ho expliquem i ens quedem a la seva disposició. Com no podia ser d'una altra manera, i ho fem encantats tantes vegades com calga. Però en aquelles condicions d'orientació, fins i tot, hem pogut fer 144.895 accions, de les que quasi 21.000 grupals i 123.000, més de 123.000, gairebé 124.000 individuals, de 7.500 de garantia juvenil, 7.800 en itineraris i en autoempleo, en autoocupació, un total de 878, 700 llargues de grupals i la resta d'individuals, molt bé. Això ho millorarem com? Doncs en estos 120 orientadors que no dubten, esperem no tindre que usar el comodí de les Corts i que el projecte de llei arribi així com toca, que és com vostès han demanat i com nosaltres volem que siga, i segur que comprendran vostès que dins d'un govern de vegades també hi ha aquestes disfuncions entre unes conselleries i les altres, però sàpiguen que el compromís d'esta conselleria i del CERVEF és absolut, no només perquè així ho ha mandatat les Corts, sinó perquè a més ens ho creiem, la incorporació d'aquestes 120 persones, 45 a finals d'any i la resta el primer, segon mes de l'any proper, per als que ja preparant-se una formació específica, perquè volem que tot el món, saben vostès que els orientadors tenen formacions diferents i per tant nosaltres sí que voldríem que almenys una metodologia, que és la de la casa, que ha generat la nostra gent en més anys d'experiència, de manera que qualsevol persona que siga orientada per personal propi ho siga en la mateixa línia, amb la vocació i la voluntat de que estiguen, com és lògic, en les oficines del CERVEF, però també, i en això estem treballant tant en la conselleria de la senyora Oltra com en la conselleria del senyor Massans, agradaria que alguns d'estos orientadors pogueren prestar, si més no temporalment, en algunes hores al dia en els centres de formació professional reglada. Mentre la formació professional reglada, en la que també treballem per a millorar la situació de la formació de les possibles treballadores o treballadors, de la gent que busca una ocupació o de la que ja la té i l'ha de millorar, mentre aquesta formació i l'ocupacional que prestem nosaltres puguin acabar trobant-se en algun punt, en algun moment, nosaltres tenim una comissió permanent en la Conselleria de Cultura, en la Direcció General de Formació Professional, per a tractar aquest tipus de coses. Vegem, si els sembla, per no fer-ho excessivament pesat, els tres grans indicadors que ens dirien una miqueta, perdó, quina és la situació, seria la taxa d'atur, el número de persones ocupades i el de persones desocupades. Vegem, des de l'inici de la legislatura, la taxa d'atur de persones de menys de 30 anys s'ha reduït gairebé en 9 punts. Hem passat del 39,2% al 30,5%. Si veuen la ratlleta blava, com no podia ser d'una altra manera, representa la Comunitat Valenciana, la Roja Espanya, veuran com comencem més o menys junts, hi ha alguns desajustos, i en els últims temps el cas valencià se va distanciant, va millorant respecte a la mitja espanyola. Des de la implantació de Valem Joves, la taxa d'atur entre els menors de 30 anys s'ha reduït un 4,3%, algun efecte ha tingut. Per tant, ja que insistís, més enllà de la conjuntura global, si així hi ha un diferencial a favor, deu ser perquè les polítiques locals també deuen contribuir d'alguna manera a millorar la situació. Òbviament no serà l'únic paràmetre, però creiem que també no serà l'únic, però alguna cosa, com a mínim, veritat, si millora més que en altres llocs, senyal de que molt de mal no deu estar fent. La reducció de l'atur als joves ha estat molt pronunciada en la Comunitat Valenciana, més pronunciada, perdó, que en la resta d'Espanya. En el 2015 la mitja espanyola de persones aturades de menys de 30 anys, la valenciana, perdó, era de 39,2 i l'espanyola de 38,7. Per tant, nosaltres estàvem pràcticament un punt per damunt de la mitja espanyola. En el 2017, a dades d'avui, l'atur en Espanya de persones de menys de 30 anys és superior al de la Comunitat Valenciana, 31,6 en la mitjana espanyola, nosaltres estem en un 30,5, per tant, el nostre comportament com a comunitat ha retallat en un 1,6%, per tant, en aquest moment la nostra mitjana està per davall de l'espanyola, cosa que no passava fa només un any i mig, i jo crec que com a mínim dibuixar un panorama d'una certa esperança de saber una miqueta cap on tenim que seguir treballant.
Des de la implantació de la Valem Joves, l'ocupació entre els menors de 30 anys ha crescut un 6,3%, així les dues ratlles veuran, una és la mitjana, és la tendència, la més fina, i la més gruixuda pues té totes les variacions i evolucions habituals en els trimestres en una societat com la nostra, que té una ocupació encara en un factor de temporalització molt evident. Avui treballen, per fer números redons, 27.800 joves més que quan este govern va prendre possessió, que és una altra xifra positiva, com el que veiem ací, desocupats menors de 30 anys. Des de l'inici de la legislatura en milers de persones, el nombre de desocupats menors de 30 anys s'ha reduït en un 12,7% des de que se va posar en marxa a Valem Joves, un 12,7%. Són les xifres de l'EPA, i diem que són les xifres de l'EPA perquè segurament si tirarem mà d'altres estadístiques com número de persones inscrites, els números ens serien més favorables, però és veritat que serien menys reals. Els de l'EPA en general són més reals perquè moltes vegades, i els que hem estat molt de temps en l'oposició, quan se feien, quan se presentaven estos números, dir, hi ha menys persones inscrites en el servei, deies, ja, però potser se n'han anat perquè com no els hi feien cas, no, no, així se dona la circumstància de que n'hi ha menys persones inscrites, però hi ha més persones treballant, per tant hi ha una correlació lògica que ens situa en uns paràmetres poc discutibles, que són els que marquen l'EPA i que ens diuen que avui hi ha 31.400 valencians menys en l'atur que a l'inici de la legislatura, 31.400. I així finalment això és la correlació entre, la, entre els ocupats joves. No, perdó. L'ocupació jove feta a aquest col·lectiu augmenta el seu pes dins del total d'ocupats. Exacte, la correlació dels ocupats joves dins del número total d'ocupats. En aquest moment nosaltres ens hem distanciat de la mitjana espanyola a favor, en el sentit de que aquest col·lectiu, del que sempre ens preocupava molt, de menors de 30 anys, que tenia una taxa de desocupació molt, molt elevada, doncs hem aconseguit que vagi millorant, fruit de mil coses. Fruit de mil coses, som molt conscients de l'economia global, etcètera, etcètera, però també de les polítiques del Consell, sense dubte, hem aconseguit que tingui un pes molt superior a la mitjana espanyola dins del còmput total. I això, tots aquests números positius, com a poc positius, lluny encara del que ens agradaria, però positius, tot això s'ha fet malgrat les enormes dificultats que s'han imposat per part de l'Estat en matèria de garantia juvenil. També se n'ha parlat molt, molt en les Corts, nosaltres sentim amb atenció els debats que fan vostès així i els que fem nosaltres a Madrid quan anem al Ministeri, els representants de les comunitats autònomes. Hem patit un coll d'ampolla perquè per a poder beneficiar els joves de les polítiques de garantia juvenil calia estar inscrits en garantia juvenil i el procés era kafkià, era complicadíssim, fins i tot per a allò que se'n diu la generació digital, és a dir, persones que se manegen bé en principi en el 2.0, costava, era un sistema molt complicat. Des de les comunitats autònomes, si més no, de les no governades per el partit del govern central, durant molt de temps se'ls havia demanat que relaxaren aquests requisits, que mirarem de quina manera ho podien fer, no ens anava bé a nosaltres, però en general no anava bé a cap comunitat amb independència de qui governés, per tant era un clam general. La situació a la que feia referència la directora general, de que de pront el govern de Madrid està en una situació de minoria i li toca ser més porós, diguem, a les coses que se li diu de les autonomies, fa que se produisca un canvi afortunadament i demostra que alguna raó teníem perquè comencen a millorar les coses. Dèiem la flexibilització i de la inscripció, que ara és automàtica a través de l'oficina del Servei d'Ocupació, Públic d'Ocupació, la poden, primer tenen des de la plantació de Valem Joves, en nombre de persones inscrites a garantia juvenil ha crescut en un 233%, d'una manera exponencial gairebé. Dels 11.421 persones inscrites en maig del 2016, quan assumim la responsabilitat de govern, hem passat l'última xifra 39.080, no està gens malament, sobretot si tenim present que en maig del 2015, ja sabem que és el final del període anterior de sessions per les eleccions, ens vam trobar 3.535 joves inscrits en garantia, ne tenim ja 39.800. Per tant, el creixement és evident. La primera de les barres verticals que veuen vostès a l'esquerra és el moment en què posem en marxa a Valem Joves, i la segona és a primers d'any,
quan aconseguim que se flexibilitzin la fórmula per a poder-se donar d'alta en garantia juvenil i mirem quin vot peguem. Els primers 15 dies no se nota tant, però després creixes, fins i tot en l'últim trimestre on ja s'ha fet tota la incorporació més important, i els dic, passem a 39.000 joves, el creixement ja és una miqueta més moderat, però segueix creixent i encara tenim joves. Fem una crida i l'anem a fer per a que els joves se seguissin inscrivint en el servei. Això els ho dic perquè en algun moment, si ens ix bé, augmentarà el número de persones del servei d'este marge d'edat. Ho fem a plena consciència perquè és l'única manera de poder fer polítiques per a esta gent. Si no estan inscrits no se poden beneficiar de garantia juvenil. Per tant, bé, ens faran malbé les estadístiques, però hem vingut a arreglar la situació, no a fer estadístiques. Després d'avaluar la situació, de veure com anava millorant alguns paràmetres, ens plantegem el reforç dels programes. Disculpen. El primer que fem és crear un grup de treball permanent amb empreses, ara ho explico. El segon, inventar la Valem Joves Plus. El tercer, posar en marxa els tallers Tabalem. I el quart, el pla Generació Talent, que hauran sentit alguna cosa estos últims dies. Jo voldria dir que les mesures, després de l'avaluació, i quan per a plantejar tot això, m'agradaria que tinguin vostès en compte que tant en la direcció del Servef, que dins de la direcció del Servef formen part la pròpia administració, però també la patronal i també els sindicats, vull dir, totes les mesures que eixen del Servef conformen part de la direcció, que pren la direcció, i fins ara mai per votació, sinó per acord, perquè hem arribat a consensos des de les diferents sensibilitats, la de l'administració, que tenim l'obligació de fer que les altres dues parts s'entenguin, i les altres dues parts que tenen la vocació d'entendre's mentre els hi seguim donant l'oportunitat de participar. I això està bé, però és que a més s'ha creat un comitè de seguiment específic per a Valem Joves, del que també forma part l'administració, la patronal i els sindicats, que se reuneix mensualment i avalua i genera documentació de totes aquestes polítiques que anem fent. Miren, el grup de treball permanent d'empreses. I és la conseqüència de veure que només aconseguíem 57 contractes, o 52 en el 2012, o 60, molt pocs, per a l'esforç que feies. Nosaltres li dèiem als joves, home, posa't ahí que te donen 9.000 euros, però no acabava de funcionar. Per què? I el que vam decidir, parlant en la patronal, era crear un grup de treball en empreses potents en el sentit de que pogueren necessitar formació pròpia o que pogueren moure un nombre important de persones en les seues plantilles i que no confiaren en el Servef. Perquè les que confien en el Servef ja mos ho diuen, el que fem malament. M'heu enviat a un fuster i necessitava un electricista, en fi, podríeu millorar això. Volíem anar a buscar empreses que no treballaren en nosaltres des de fa anys per a saber, A, per què no treballes en mi, B, què tinc que fer per a que treballes en mi, i C, per què no t'interessen les polítiques que fem, per què només servís per a que tu contractes en. Les empreses són Aguas de València, Dulce Sol, Embutidos Martínez, Rollo Group, SPB i Stadler. Ens reunim mensualment des de fa ja 5 mesos a les pròpies fàbriques. D'allà forma part d'esta reunió la direcció del Servei i la Direcció General de Formació, després els dono els noms de les empreses si volen, de formació professional, la Direcció General de Formació Professional, depenent de la Conselleria d'Educació, Cultura, Investigació i Esports. Insistís en la línia eixa de trobar sinergies entre els dos models de formació professional, que en altres territoris funcionen molt bé. Ens reunim en aquestes empreses, fem posades en comú, en una agenda marcada, en uns horaris. Hem arribat ja a un segon grau, seguim mantenint aquestes reunions, però a un segon grau d'escala per baix, per dir-ho d'alguna manera, perquè els nostres tècnics específics ja del Servef se reunissin en els responsables de recursos humans de cada una de les empreses individualment i comencem a dissenyar algunes formacions específiques per a aquestes empreses, formació a la carta, que ens puguen servir després per a portar-les a altres llocs, perquè te trobaràs coses com aquest Adler, ens deia, me'n vaig a Càceres a buscar soldadors, i dius, però si ens ha hagut tancat una fàbrica, no, però estos no saben soldar en els paràmetres que necessitem. I com no hi ha una formació específica i en canvi en Càceres hi ha una tradició de fer caixes de camió que el model de soldadura i tal, ens resulta més ràpid ensenyar a aquells, i no, de cap manera muntem una formació específica en la teva empresa per a ensenyar a la gent d'ací i que se puguen quedar a treballar. Hi ha experiències interessants, vos, lo 82 persones, 79 en l'empresa. Sabem que això sí que podria funcionar i en aquesta línia comencem a treballar amb esta gent. Amb ells i amb els altres. La cosa no deu anar gens malament
quan ens han demanat per al mes de juny que vinguin a una segona reunió els dos consellers, que van estar en la primera quan vam decidir posar en marxa aquest grup de treball, perquè la patronal ens demana ampliar ja l'experiència a empreses de fora de la província de València. Vam començar així i ara voldríem incorporar alguna d'Alacant, alguna de Castelló, alguna d'Alcoi, d'on sigui, perquè està començant a funcionar i estan contents. Què és el que han descobert, entre altres coses? Doncs que el servei vivia una miqueta tancat cap a dins, perquè quan ens demanaven algunes qüestions els diuen ja ho fem, és el programa tal, ho fem a través d'Eures, el programa tal, el fem a través del servei de l'empresa, i no ens coneixien. No havíem sigut capaços de vendre aquells serveis que des del servei ja fèiem, i els fèiem bé, i després, evidentment, que tenim moltes debilitats com a organització encara, i que estem intentant resoldre-les. Deia, ara no està la diputada que feia de portaveu abans del grup Podemos, però plantejava algunes qüestions que en els propers mesos també anirem veient com s'articula tota la lluita contra l'atur en les administracions locals, etc., en tot el que estem preparant. El segon encontre, dic, per a juny, en la vocació d'incorporar noves empreses, perquè el sistema està funcionant a satisfacció de les empreses, malgrat la redundància, cosa que, òbviament, a nosaltres encara ens satisfà més. Avalem joves plus. Avalem Joves Plus és una miqueta la conseqüència de que no funcionava la contractació en l'empresa privada i que teníem que donar-li una oportunitat a aquestes persones joves de tindre una primera experiència laboral i que teníem uns fons de la Unió Europea que podíem invertir en esta gent. El que fem és posar en marxa el programa d'ocupació jove més ambiciós que ha fet mai la Generalitat, un programa que neix amb una inversió de 26,6 milions d'euros, amb dues convocatòries diferents, una per a persones titulades i una altra per a persones no titulades, que són actuacions per a la contractació en ajuntaments, mancomunitats i diputacions, amb la voluntat i vocació de millorar l'ocupabilitat de les persones menors de 30 anys, siguin un dels paràmetres que ens marca Garantia Juvenil, facilitar als joves l'adquisició d'experiència laboral i posar, el que els deia abans, en valor el talent d'eixa joventut per a la modernització i millora de les administracions públiques, perquè estem parlant de... estan encara avaluant-se les peticions, però m'hi citen 26,6 milions d'euros. En la primera convocatòria la setmana passada vaig haver de demanar una ampliació de capital de 10 milions d'euros i una hora abans de vindre així n'he demanat 20 milions més per a la segona. Per tant, estem parlant, en funció de les peticions que ens han fet els diferents ajuntaments, de la contractació del voltant d'unes 4.000 persones, 4.000 joves, i per un import total d'uns 56.000 euros, dels que el 98% venen de garantia juvenil, per tant, de fons europeus. Sí, milions d'euros. Sí, sí. Seguís, les persones destinatàries són menors de 30 anys inscrits al servei i inscrits, adherits al programa de garantia juvenil, que no els podien beneficiar. Si tornarem al gràfic d'abans, fa 6 mesos no l'haguem pogut beneficiar ni a la meitat, perquè no estaven dins de garantia juvenil, i això complicava sobremanera l'actuació. La quantia de la subvenció, la Unió Europea ens diu, han de ser contractes de més de 6 mesos i de màxim un any, i per tant, per a evitar una qüestió de gestió, per a evitar la casuística de que un ajuntament te demanara jo un contracte de 8 mesos i un de 9, vam dir 7 mesos és més que 6, tallem per dalt, i 12 mesos és el tope. Per tant, oferim aquestes dues possibilitats, amb un màxim de 17.800 euros per persona en el primer cas i 26.000 en el segon, amb la determinació de que tots i cada un dels ajuntaments ne tindran, vull dir, així no hi ha discrecionalitat possible. Si vostè se presenta a una de les dues convocatòries, li garantim una persona; si vostè se presenta a les dues, li garantim dos. Lògicament, els municipis més menuts demanaran menys gent, els més grans demanaran més gent, per tant, farem, o això és el que hem vist ja en les xifres, en general, però garantim que tot el món ne podrà tindre. I a més, hem fet una cosa que era posar en coneixement a través del web el perfil de les persones aturades en cada municipi i en cada comarca. Per què? Perquè quan l'Ajuntament demana les persones per a treballar, ho pot fer de dues maneres, i les dues són lícites i les dues estan bé. Nosaltres no volem entrar en aquesta distinció. Una, en funció d'aquelles necessitats que tinga l'Ajuntament, per tant, un fuster o una advocada, i l'altra, en funció dels aturats que tinga en el seu propi municipi, que també és lícit i és lògic, i entenem, els que venim de la política municipal, entenem també que de vegades resulta difícil d'explicar que contractes el del poble del costat i no el del teu, i en canvi el del costat. Per tant, mire, que sàpiga vostè que si n'hi toquen tres,
en el seu poble els aturats que hi ha són d'aquestes professions. Com vostè ne pot prioritzar només un, els altres, si hi ha diners, els hi posarem també. Si en el seu poble vostè volia un fuster i un electricista i veu que aturats del seu poble està el fuster, prioritza el fuster, que el tindrà segur i serà el del seu poble. Jo no sé com se diu, no ho puc saber, ni ho vull saber, ni podria saber-ho, perquè l'estadística no ens facilita dades per protecció de dades, no els noms, sinó ni tan sols els perfils, ni tan sols els perfils, en el sentit de dir, si dones massa datos en un poble minut, té 30 anys i una llicenciatura, acabes descobrint qui és. Per tant, simplement, perfil professional, aquesta persona està capacitada per a fer de fuster. Què hem fet en això? Agafar dues debilitats que tenia el sistema des del nostre punt de vista. Per una banda, la que ja hem comentat constantment al llarg d'esta compareixença, que és la manca d'oportunitats per a les persones més joves, això era una debilitat que tenia com a sistema. L'altra, una debilitat estructural dels ajuntaments, que com vostès saben, bueno, vostès, la taxa de reposició del ministre Montoro és difícil incorporar funcionaris nous i traure oposicions, i a més jo voldria recordar, bueno, i és una mesura que pot estar fins i tot bé, perquè si algú s'havia passat de frenada, però vull recordar que en el cas valencià la nostra comunitat té la ràtio de funcionaris per número d'habitant més baix de tot l'estat. Per tant, doncs, a lo millor aquesta mesura d'alerta, no contracteu més gent perquè se'ns en va el dèficit, tindria més sentit en altres llocs. Així tenim la ràtio de funcionaris per habitant més baixa de tot l'estat, i això doncs, genera una disfunció en els ajuntaments, en tota l'administració, en el propi servei. I agafant aquestes dues debilitats que teníem, la dels joves per un costat i la estructural de personal dels ajuntaments, creiem haver creat una fortalesa que durarà com a mínim 7 mesos i un any. I això també trobem que és important, perquè els contractes que s'havien fet en altres ocasions, el salari jove, per exemple, que en alguns casos eren 3 mesos o 6 mesos, i que en el millor any van arribar a contractar a 400 persones, ara parlaríem d'unes 4.000, en 3 mesos, per desgràcia, moltes vegades no acabes de soltar-te en la teva funció en l'Ajuntament. Per tant, acabes fent fotocòpies, perquè si no tens que tindre un funcionari damunt explicant el que has de fer, i quan ho has après marxes. 7 mesos o 12 mesos ja és un període suficient com per a que els joves aprenguin alguna cosa i puguen aportar també alguna cosa a l'Ajuntament, que al final és el que preteníem. Programa mixt d'ocupació i formació, que és el que és en realitat els tallers Tabalem, que per a millorar la qualificació i la inserció professional dels joves, també són tallers de 6 i de 12, mesos, o de 6 o 12 mesos, en funció del que agafes, per fer números llargs. Veuen així que hi ha una inversió de gairebé 18 milions d'euros, de 7.702.000, i que arriba a 910 alumnes que o estaran o 6 o 12 mesos, en funció del taller que hagin triat o per al que hagin estat triats, cobrant i estudiant i aprenent. Cobren tant quan estan el període de pràctiques, diguem, com en els mesos que dediquen, els primers mesos que dediquen a la teoria. En general, els primers no sempre és així, i sobretot tots ixen en una certificació professional, que a nosaltres ens semblava també més que raonable que quan a un jove el poses a donar-li una formació, quan ix que hi hagi un document oficial públic que diga que ha après un ofici, cosa que li hauria d'ajudar a millorar la seva possibilitat d'ocupació. Vaig acabant ja, que segur que tenen coses que preguntar. Plan Generació Talent, hauran sentit parlar estos dies, i més que en sentiran espere, perquè està encara sense acabar de tancar, encara anem a fer algunes aportacions, però ja que veníem ens feia goig que aportar la informació més actualitzada possible. Aquesta és la part que aporta el servei Faixepla, En paral·lel, altres conselleries, altres organismes aporten altres propostes i altres programes, alguns crec que els d'investigació, per exemple, molt i molt interessants. El que se pretén en això, que és un programa transversal de la Generalitat, és d'una banda aturar primer l'hemorràgia del talent que fuig i que s'ha d'anar a buscar fora. Qui vulgui anar a treballar fora tindrà la comprensió i l'acompanyament d'este govern, però perquè vol, perquè troba que és una experiència professional, etc., de millora, però voldríem evitar que se'n vagi. El Servef, quan se va plantejar això, sí que vam ser molt contundents en la defensa del que és el nostre públic objectiu, que és tot el món, no només el gran investigador que no sigui, sinó tot el món. Per tant, vam demanar per entrar en el programa, per dir-ho d'alguna manera, vam demanar una redefinició del concepte talent, perquè per a nosaltres talent és el soldador que deia abans, o qualsevol professió, qualsevol habilitat professional que puga millorar les prestacions de l'empresa on treballa. A nosaltres ens sembla que l'esforç personal, familiar i social que se fa en la formació
professional, de la que fem des del CERVEF, en la universitat, on sigui de tota aquesta gent, és un valor afegit i em sembla una consciència que si valor afegit vagi a parar després fora. Ja no parle dels grans investigadors que deia que després d'amunt acabes comprant les patents fora, sinó de qualsevol treball i de qualsevol ofici. Per tant, intentar aturar aquesta sangria amb ofertes així. Com tenim un munt de gent fora, formació en noves tecnologies, online, perquè pretenem que la gent que se n'ha tingut que anar fora i està fent de cambrer no sé on tinga la possibilitat de formar-se i reciclar-se professionalment, i evidentment si està fora tindrà que ser online per a que pugui vindre, assessorament a l'emprenedoria i acompanyament en els primers compassos, i després contratació pública en un programa molt específic, en aquest cas també per a administracions públiques, evidentment no de les dimensions del que acabo d'explicar sinó molt més menut, per a dos programes bàsicament que és el de modernització de les administracions públiques i els plans de transparència o per a gestions de dúcies, etc., que en els ajuntaments més grans ho tenen més senzill per les raons que podem entendre, i en els més menuts ho tenen molt més complicat. Per tant, estem mirant encara a veure quina és la fórmula, però estaríem parlant de contraprojecte. Si presenten els projectes, guanyi qui tingui que guanyar, que faci el millor projecte, i podria treballar un temps en un ajuntament en el seu pla de modernització. I acabo en una última diapositiva que per a nosaltres és especialment important per al que és a la filosofia de la direcció d'esta casa que tinc l'honor de representar ara, i és que els números que hem presentat fins ara no són ruïns, no són els pitjors números possibles, les tendències són bones, són positives, però estem molt lluny d'estar on voldríem estar, i nosaltres volíem vindre i dir que encara ens queda molta feina per fer i que som molt conscients d'això, que no ens podem donar per satisfets mentre hi hagi 109.400 joves encara en situació de desocupació, mentre encara tenim, per molt que hagi millorat, una dramàtica taxa d'atur del 30,47%, una taxa de temporalitat del 55,73%, una taxa de parcialitat del 38,93%, i d'aquesta taxa el 59,24% és parcialitat no desitjada, perquè en aquests rangs d'edat hi ha gent que vol compaginar el treball en la feina i per tant busca treballs temporals, però el 59,24% d'aquests els agradaria poder treballar tot el dia. I després una altra qüestió que també ens preocupa especialment, i tenim ocasió en un altre dia quan parlem d'altres activitats que estem fent des del servei, els explicarem com estem enfocant aquest problema, i és que el 73,76% d'aquestes persones tenen una formació a nivell d'ESO o inferior encara, i és gent que nosaltres voldríem incorporar no només al treball sinó també a la formació. Per tant, estem treballant en programes mixtes en alguns barris especials, en el convenciment de que el que ens hi ha experiències d'altres llocs, és que alguna vegada, que alguns d'aquests joves una vegada se posen a treballar i posen i dius, però si tu saps desmuntar un cotxe que ho estàs fent en la cera de baix de casa, tu series un mecànic fantàstic, te tinc que posar en valor les teues, i perdoneu que parlen això de manera tan crua, convertim això en un ofici, en una professió, i quan has fet dues assignatures teòriques, si te puc convèncer que a més facis la de física, la de química i la d'anglès, vas a tenir un certificat de formació professional reglada. I per ahir s'ha rescatat en algunes experiències que estem observant a gent que en situació molt complicada, en barris molt difícils, i això és el nostre públic objectiu especial, en el sentit que nosaltres sempre hem dit des de la direcció del CERVEF que quan un servei públic d'ocupació funciona per als grups amb més dificultats, si som capaços de que funcioni per a aquesta gent, funciona per a tota la societat. Gràcies. Ahora es el momento del Grupo Ciudadanos, que es uno de los que pide la comparecencia del secretario autonómico, y le cedo la voz al portavoz de Ciudadanos, el señor Woodward, por 8 minutos. Sí,